Hola, bon dia. Gràcies a tots. I comencem, com apuntava el president, amb un tema interessant i un tema una mica provocador, perquè no hem d'enganyar-vos quan hem volgut plantejar això des del punt de vista de la relocalització. Enteníem que això a alguns els agrada més, a uns altres, perquè en ocasions parlem de relocalitzar, però en altres, més que de relocalitzar, entenem que hem de parlar de localitzar o de fer créixer la indústria. I és que la indústria és un element fonamental per a qualsevol país. Una aposta ferma per la indústria en totes les seves etapes és clau també per apostar o per fer créixer aquella societat. I això ens permetrà ser més competitius, evitant caure en excessives dependències i comptant, evidentment, amb un tema que avui també segur que sortirà en molts moments, que és amb un talent que pugui cobrir totes aquestes necessitats i que, per tant, com dèiem, acabi esdevenint amb un impacte de societat, amb un creixement social. No em vull estendre en aquesta primera sessió perquè hi ha algú molt més interessant que jo, que us pot explicar moltes coses, que és Guillermo de Ronsoro, doctor, enginyer industrial, que, com sabeu, va ocupar càrrecs executius en corporacions globals del sector de l'energia i les tecnologies d'informació com Accenture, Iberdrola, EDP, Naturgas, Societec, Indra, Ibermàtica, etc. Compta amb una dilatadíssima experiència, trajectòria professional en l'àmbit de la innovació, acompanyant també nombrosíssims consells. És membre del grup d'experts d'Ametic, amb el focus posat en l'impacte de la digitalització en el sector industrial a Espanya. I, finalment, des de Zavala Innovation Consulting, Guillermo de Ronsoro contribueix en àmbits com la gestió de la innovació, les relacions institucionals, el desenvolupament de negocis, del que també en parlarem molt avui, i el suport en estudis i licitacions relacionades amb polítiques de foment de la R+D+I. També manté una connexió amb Deusto Business School, on actualment és professor d'Economia. Avui ens en farà un petit tastet d'uns minuts d'estratègia i de gestió de la innovació. I no segueixo perquè si no podríem estar tot el matí, no acabaríem, perquè té un currículum fantàstic. Guillermo, muchísimas gracias por acompañarnos. Endavant. Gràcies. Muchas gracias, Pipo. Disculpad, yo voy a hablar en castellano, ¿no? Me encantará oíros hablar en catalán, pero no lo hablo con fluidez. Voy a tener que aprender porque todos los directores generales de industria, ministros de industria, los estáis colocando vosotros, entonces no va a quedar otro remedio, pero bueno, vamos a ir poco a poco. Nada, voy a hacer una introducción muy breve porque luego tenemos una mesa redonda fantástica y no quiero yo comerme el tiempo porque saben ellos mucho más que yo. Agradecer mucho a Eurecat que me haya invitado y que haya convocado este acto, porque es muy importante, todos los que estamos aquí estamos convencidos de la importancia de la industria, pero es importante proyectarlo al conjunto de la sociedad. Yo voy a tratar de compartir con vosotros algunas claves para poder hacerlo, ¿no? Este mes de noviembre, pues ya sabéis, a principios de este mes ha publicado la Mesa Redonda de Industriales de Europa. Hay una mesa redonda de la European Roundtable of Industrialists. Bueno, pues hay las principales empresas industriales han publicado un informe bastante crítico con cómo Europa está afrontando, particularmente en este contexto de la globalización con China y Estados Unidos. Es un informe que luego también recoge historias de innovación, como en este caso de las empresas que forman parte. Y esta misma semana ha publicado el CANO, el think tank, el Real Instituto del CANO, un policy paper que ha titulado así: Innovar o morir, la Unión Europea ante el desafío industrial y tecnológico de Estados Unidos y China. Estamos en un momento crítico para la industria. Estamos en un momento crítico porque hace un poquito antes de que se construyera este fantástico monumento, pues a finales del siglo XVIII, Robert Vogel es un premio Nobel de Historia de la Economía y él se preguntaba qué pasó en este punto de la historia, en este libro Escapar del hambre y la muerte prematura, en el que de repente la prosperidad y la longevidad de las personas sobre la Tierra se multiplicó. Esto es la población humana en la Tierra, que durante miles de años prácticamente no evolucionó y, sin embargo, en los últimos 200, 250 años ha explotado, ¿no? Fue realmente una combinación de varias cosas, ¿no? Fue, por una parte, avances en la medicina. Es cuando por primera vez utilizamos las vacunas, por ejemplo. Edward Jenner fue el que los introdujo. Por supuesto, la industria. Fue cuando se publicó la patente mejorada de la máquina de vapor, James Watt, un ingeniero escocés. Y es el hito que utilizamos para describir el inicio de la primera revolución industrial. También hubo avances en el modelo económico ese mismo año. Todo pasó en el 1776. Adam Smith escribe La riqueza de las naciones y sienta las bases del modelo económico que todavía hoy en día nos acompaña. También se produce un acontecimiento geoestratégico muy relevante, como fue la independencia de Estados Unidos, que desde ese momento pues, ha tenido el liderazgo mundial y ahora lo está
ahora está dando el relevo a China y por eso tenemos todo este lío. Y también, ahí me fastidia un poquito lo de los años Juan Jacobo Rousseau, pero no podemos hacer nada, ya no hay forma de arreglarlo. Escribe el contrato social, este documento que sienta un poco las bases del estado del bienestar, ¿no? Que plantea la necesidad de que la prosperidad que se cree se reparta, ¿no? Que haya unos mínimos que todo el conjunto de la sociedad pueda disfrutar. Todo esto, esta mezcla de avances en medicina, en industria, en economía, contrato social, ha sido una pelota que hemos ido botando desde entonces, la misma pelota, cada vez más alto, cada vez más rápido, una primera ola industrial con la máquina de vapor, con el ferrocarril, una segunda con la electricidad, con el teléfono, la radio, una tercera en que la electrónica pues, inundó nuestra industria. En la cuarta ya entramos en todo el despliegue de las renovables y, por supuesto, Internet y los teléfonos móviles, que esto ya lo hemos conocido todos. Y ahora estamos decimos, la industria 5.0, ¿no? Que todavía viene más alto y más rápido, con tecnologías exponenciales como la inteligencia artificial, como la computación cuántica, que todavía van a hacer que la industria tenga que someterse a retos mayores. Pero hemos cometido un error histórico en Europa, en otros países avanzados también, en Estados Unidos, en general en todos los países avanzados, que nos ha pasado factura. La historia de nuestra prosperidad, porque cuando empieza todo esto, casi todos los países teníamos una esperanza de vida baja y un nivel de renta per cápita baja, pero en lo que ha sido el despliegue de esto, con la industria particularmente, el Reino Unido es donde empieza el despliegue industrial debido a la máquina de vapor de James Watt. Bueno, pues el liderazgo lo han ido tomando el crecimiento de la economía, el crecimiento de la prosperidad en todos estos 2 siglos y medio. Lo han ido tomando, Inglaterra tiene reinas longevas y primeras ministras breves. Liz Truss ha sido... y bueno, ya veis que al final la historia de la prosperidad es la historia de... Esta primera ministra duró un poco más, duró 11 años, ¿no? ¿Os acordáis de Margaret Thatcher, ¿no? Claro, Margaret Thatcher, que pilló las políticas económicas e industriales, bueno, en ese momento, ¿no?, en el que el Reino Unido había perdido un poquito el liderazgo, pero seguía estando ahí en la cabeza, y esta fue el que se fió de este otro premio Nobel, Gary Becker, que dijo, la política industrial mejor es la que no existe. Tú no apoyes a las industrias. Las que sobrevivan, y las que no sobrevivan, pues ya se irán a otros sitios, que será más barato, y lo importante es tal. Y en sus memorias, Margaret Thatcher lo escribe así, dice, me da igual quién fabrique, que sean chinos, que sean indios y tal, lo importante es que el producto llegue barato, ¿no? Tremendo error que cometimos en general todos los países avanzados, pensando que la industria, asumimos una serie de hipótesis, decimos, oye, lo mejor es trasladarla a países de bajo coste, porque al final la mano de obra es más barata, y así seguiremos siendo competitivos. Además, pensamos que podíamos alejar la producción, pero mantener el I+D, el diseño, el valor añadido, ¿no? Vamos a llevar la industria allí, pero aquí vamos a retener las actividades de más valor añadido. Además dijimos, bueno, como está creciendo el sector servicios, pues los empleos industriales se pueden ser sustituidos sin problemas, ¿no? Y además las industrias contaminan, les vamos a sacar de las ciudades, que no hacen más que estorbar, ¿no? Y además los financieros, la industria, esto de inversiones tan a largo plazo, les parecía que era muy arriesgado, decían, mucho mejor inversiones a corto plazo, que podamos recuperar la inversión en un año, ¿no? Así nos cargamos la industria, así hemos perdido y hemos desplazado nosotros mismos a otros países la industria. Esto es la evolución de cuál es el PIB manufacturero, pues cómo ha caído los países avanzados, el G7, ¿no? Ahí no estamos nosotros, ya sabéis que no llegamos al 7, pero bueno. Hemos vendido la primogenitura por un plato de lentejas, ¿no? Y lo que pasa es que ahora nos estamos dando cuenta, este es el último informe del Fondo Monetario Internacional que publicó el mes pasado, ¿no?, que las economías avanzadas, no crecemos. Vamos a crecer en 2024 al 1,4% si hay suerte. Me decía lo de la economía tipo, no sabemos, nunca se sabe. Mientras que la economía global va a crecer al doble de ritmo que el nuestro y lo que llamamos las economías donde hemos llevado la industria van a crecer pues, más de 3 veces al ritmo que nosotros tenemos, ¿no? Esto es la realidad, ¿no? Y algunos países 5 veces y algunos países 10 veces más rápido que nosotros. Claro, esto es lo que nos está llevando ahora
porque con la industria hemos perdido también los puestos de trabajo mejores y se está produciendo un descenso de la clase media del mundo desarrollado. Ya conocéis esta curva del elefante de Branko Milanovic, que dice, está muy bien el mundo porque hemos llevado la industria a estos países que eran los que menos riqueza tenían. Aquí a la izquierda están los países más pobres, a la derecha los países más ricos. Su riqueza está creciendo mucho. Hemos equilibrado el mundo. Está bien, esto a largo plazo, quizá cuando lo veamos diremos, hicimos bien en aquel momento. Y lo que pasa es que ahora las clases medias de los países avanzados lo vemos con preocupación, porque no vemos que el empleo, no vemos que la creación de riqueza esté yendo a buen ritmo. Y además nos está coincidiendo con un momento de la historia que es la jubilación del baby boom, donde vamos a tener un lío para sostener la seguridad social, para ver cómo con unas cohortes muy estrechas vamos a tener que pagar el estado del bienestar de unas cohortes las más numerosas que hemos tenido en la historia, ¿no? Esto es la epidemia de población de España. ¿Qué podemos hacer en mitad de todo este lío, ¿no? Esto que decían innovar o morir o tal. Bueno, pues solo podemos hacer una cosa, que es recuperar la industria. Recuperar la industria. ¿Estamos a tiempo? Estamos a tiempo. Además, ¿por qué tenemos que recuperar la industria? Hay argumentos que ya los conocéis, os los machaco para que los podáis también machacar a vosotros. La industria crea empleos de trabajo más estables y mejor remunerados. Este gráfico recoge el salario medio mensual y qué porcentaje del PIB de las comunidades autónomas en España está en su industria. Hay una correlación clarísima, pues ya sabéis, yo vengo de Euskadi, pero allí donde hay más porcentaje de PIB industrial, hay mejores salarios. Madrid es una excepción porque reúne a toda la administración pública bien pagada y entonces, bueno, pues se sale de la... Madrid, ya se sabe. Pero luego, perdonad, no quería yo... Cuando vemos también cómo resistieron a la crisis las comunidades autónomas, vemos que aquellas que tienen más industria fueron las que pudieron resistir mejor las últimas crisis, la de Lehman Brothers, la pandemia, tal, ¿no? El año pasado ha publicado The Brookings Institute un informe muy interesante referido a Estados Unidos, no referido a España, donde dice por qué la industria es importante. Ya sabéis que ellos le llaman manufacturing a la industria, no, industries más generales como sector, pero manufacturing, ¿no? ¿Por qué? ¿Y cuáles son los sectores que tenemos que tal? Y dice lo mismo, o sea, esto no es ningún secreto. O sea, las conclusiones del informe, genera sueldos mejores, promueve la innovación, al final son las empresas industriales las que más invierten en innovación, mejora la balanza de pagos, otra dimensión muy relevante de la industria, y aquí ya se hacen una gran contribución a la sostenibilidad medioambiental. Bueno, esto ya sabéis que ahora no solamente vamos a tener que no contaminar, sino que vamos a tener que remediar el daño que hemos hecho. O sea que efectivamente nos van a poner deberes en esto. Hay muchos informes donde al final se ve esta correlación directa entre la competitividad industrial y el PIB per cápita. Al final, aquellos países, aquellas zonas del mundo que son más competitivas, que tienen la industria más competitiva, son las regiones donde se crea más prosperidad. Otro estudio de McKinsey, no os aburro porque... Claro, ¿qué está pasando? Que esto se está dando cuenta todo el mundo y, bueno, pues China y Estados Unidos también se han dado cuenta y claramente están a impulsar su industria. Estados Unidos claramente con la IRA, ¿no? con este gigantesco río de dinero vía fiscal que ha abierto para atraer a las industrias. Durante 10 años no tienen que pagar impuestos. Esa es una cosa extraordinaria, ¿no? Además, muy centrada en las industrias del futuro, porque son las que ahora interesa desarrollar, ¿no? Mientras que Europa, bueno, pues estamos en regular bastante bien todo este asunto, pero en incentivar con un poquito menos de garbo, ¿no? Hay algunos autores que yo recomiendo leer, donde además explican que a veces hacemos esta separación entre... Hay políticas sociales y hay políticas económicas, ¿no? Políticas de redistribución y políticas de impulso de la economía. Unas para ayudar a los empresarios y otras para ayudar a los trabajadores. La industria, si hubiera que ubicarla en alguno de estos sitios, habría que ubicarlo claramente como una política social. Porque no solamente crea riqueza, sino que la redistribuye. Porque genera estos puestos de trabajo en todas las categorías profesionales. Esto lo están explicando ahora los expertos. Aquí en Cataluña habéis publicado este informe tan interesante el año pasado, que Joan me dio la pista, ¿no? La geografía de la industria y la cohesión social, donde se ve cómo en las diferentes comarcas de Cataluña esta correlación entre dónde está la industria y dónde hay menos diferencias sociales es clarísima, ¿no?
y donde mejor ha resistido, ¿no? ¿Qué tenemos que hacer? Y ya con esto acabo, porque yo creo que es importante dejar espacio a la mesa redonda. No es tan difícil impulsar la industria. Hace falta, hay un decálogo que yo os recomiendo, ¿no? Primero, tenemos que entender qué es lo que nos toca hacer a nosotros. Hubo una generación que nos sacó de la guerra civil y construyó, otra generación trajo la democracia. Ahora nos toca a nosotros, es el trabajo de nuestra generación, recuperar la industria, ¿eh? Es lo mejor que podemos hacer para garantizar la prosperidad de nuestros hijos. Aunque no estamos mal, aunque Cataluña es una región sin duda líder en la industria, y en este libro que habéis publicado en Eurecat vamos a ver ejemplos fantásticos, bueno, pues hay otros muchos países que también están compitiendo y que cuando valoramos su estructura de producción o valoramos los factores críticos de producción, nos sacan alguna ventaja. Tienen energía más barata, tienen desarrollo tecnológico, invierten en innovación el doble que nosotros, ¿no? Las regiones del norte de Europa están invirtiendo en innovación el doble y el triple que nosotros, ¿no? Y hay, en España, en todas las regiones, tenemos un problema grande. Euskadi está mejor que la media de España, sí, pero estamos a la mitad o a la tercera parte que las regiones líderes en Europa, ¿no? Aquí tenemos que espabilar muchísimo, ¿no? Hay que dar absoluta prioridad a la política industrial. Es una noticia fantástica que tengamos ministro de Industria, después de... porque se había ido, durante 2 décadas ha ido bajando la cartera de Industria, ¿no? Bueno, le hemos ido recuperando. Nos falta todavía que sea un vicepresidente del Gobierno, pero bueno, ya llegará el momento. Una vicepresidencia de Industria e Innovación, decía el presidente de Ametic hace un año, ¿no? Hace falta una vicepresidencia de reindustrialización e innovación, ¿no? Esto se lo publicó hace un año. No le han hecho caso del todo, pero bueno, por lo menos han nombrado un ministro, ¿no? Tenemos una oportunidad histórica en los Next Generation. Hay mucho dinero, hay muchos fondos. Ya sabéis que yo trabajo en Zabala Innovation. Hay ríos de dinero. Está tardando en llegar, ya lo sé, pero en el 2024-2026 va a llegar a muchos sitios, ¿no? Y va a permitir hacer inversiones muy grandes. Es muy importante aprovechar este momento. Reindustrializar e innovar es lo mismo. Quiere decir que si hay un proyecto estratégico para la reindustrialización de Cataluña, ese es Eurecat. Es fantástico que tengáis esta palanca, este instrumento que habéis construido y que habéis alimentado desde hace 8 años. Es muy importante apostar por la innovación, es muy importante apostar por toda esta cadena que tiene un eslabón importante también en el mundo del I+D, y por eso la importancia de conectar los dos mundos. Hay que reorientar mejor el I+D para que realmente las entidades científico-tecnológicas, las universidades, los centros de investigación, no hagan... Hay una parte que tienen que hacer investigación orientada, pero hay otra parte del sistema que tiene que volcarse en apoyar a nuestra industria. Y ahí también tenemos una asignatura pendiente, Hay que colaborar las instituciones públicas y las privadas, es muy importante. Esto requiere de mucha conversación, requiere de políticas audaces y requiere de industrias que expliquen a la administración lo que necesiten y al mismo tiempo entiendan los límites que tiene la administración, que no tiene ni una varita mágica ni un saco de pasta que pueda volcar cuando le apetece, ¿no? Hace falta estabilidad, la industria requiere largo plazo. Nada de esto va a ocurrir con plazos de una legislatura. Necesitamos estabilidad en las políticas industriales. Necesitamos políticas de 1 década, de 2 décadas para recuperar la industria. Hace falta mucha comunicación con el conjunto de la sociedad. El último artículo que hemos escrito, que ha salido esta semana pasada, este domingo, ha salido en 5 días, el grupo de reflexión de Ametic, habla de una encuesta que se ha hecho, que hizo la Escuela de Organización Industrial. Hay un centro de prospectiva industrial que se ha creado y que os aconsejo que visitéis porque tiene mucha información interesante. Pues ha hecho una encuesta para ver cuál es la percepción que tiene la sociedad de la industria. Y tenemos asignaturas pendientes con la sociedad. Todavía nos ven como contaminantes, todavía nos ven como poco innovadores. No conocen la industria del siglo XXI, no conoce la sociedad. Tenemos que hacer una asignatura porque necesitamos además vocaciones jóvenes que impulsen la industria, que tengan pasión por trabajar en la industria, ¿no? Y ahora nos faltan, ¿no? Hay un problema de talento importante. Hay que insistir, con esto acabo, con ocasión y sin ella, ¿no? Esto Xavier, que está por aquí, que le he visto, del grupo de reflexión, lo hablamos mucho, ¿no? Hay que ser como un martillo pilón. Decía Churchill, decía, si hay una cosa importante para algo, no trates de ser muy sutil o muy ingenioso y tal. Dice, coge un martillo pilón y pega un cacharrazo. O sea, la industria es fundamental para el futuro de este país. Necesitamos, y la industria se construye con innovación. Después, ¿qué hay que volver a decir? Lo mismo, otra vez. La industria es importante,
Este congreso es importante, esta primera edición del congreso, que esperemos que dure 20 años más y dentro de 20 años. ¿Os acordáis cuando hace 20 años dijimos cómo lo hemos conseguido? Eso sería fantástico, porque hay que decirlo una tercera vez y aquí dice, hay que pegar un tremendo estacazo, ¿no? O sea que esos son deberes que os dejo, ¿no? Hay que comunicar a la sociedad, hay que comunicar con insistencia, hay que comunicar a la clase política. Ya sé que todos estáis convencidos, pero yo creo que este congreso es una gran ocasión para reforzarnos, coger argumentos que he procurado daros en esta presentación y que ahora en la mesa redonda, Pipo, tú introducirás. Yo me siento por aquí igual. Sí, por favor. Muchísimas gracias. Es un lujo poder seguir con Guillermo aquí porque, claro, aunque han sido 20 minutos, ha sabido muy poco. Con lo cual vamos a ampliar. Y debo decir que vamos a ampliar, no sé si tendríamos para toda la mañana, porque el tema lo merece, pero porque además tenemos a 4 personas que por sí solas podrían tener otra charla, otros 20 minutos, otros 30 minutos y también nos quedaría corto. Así que me gustaría invitar y m'agradaria convidar a que ens acompanyin a l'escenari a la senyora Carme Poveda, directora d'Anàlisi Econòmica de la Cambra de Comerç de Barcelona. Sisplau, Carme. Alberto Pérez, director d'Operacions de Simón. Sisplau, Alberto. Arturo Vilabella, director d'Operacions de Joel Green Hydrogen Solutions, sisplau, i Xavier López, director general corporatiu d'Operacions d'Eurecat. Endavant, per on vulguis. Tenim dos entrades. Però igual... Gràcies. Ho hem fet petit per estar còmodes i que sigui acollidor. Així els tenim tots a prop. Jo crec que el que ens compartia el Guillermo és una que en aquests darrers dies, quan plantejàvem aquesta sessió, ens ha ressonat a tots, perquè tots ho hem anat parlant bastant. A mi m'agradaria, això sí, també perquè segurament us coneix tota l'audiència, però als 4 que us acabeu d'incorporar, si ens podeu fer una petita reflexió, us presenteu mínimament o ho enfoqueu des de la vostra perspectiva, de com us ha ressonat el que compartia el Guillermo, de com us ressona la sessió, perquè després ja entrarem a fons en molts dels temes que nos has comentado. Per tant, Carme, si et sembla, en un minut o dos, simplement ens fas una visió del que explicava el Guillermo, de com tu veus aquest repte tan important. Gràcies per la invitació a participar. Jo és que sóc una gran convençuda de la indústria, igual que el Guillermo, llavors fa molt temps que anem repetint aquest martillo pilón. Jo crec que estem en un moment importantíssim per la indústria, que tenim la política industrial en el centre de les polítiques que no havia passat mai i que tenim els fons Next Generation per aplicar aquesta política que serà una vegada a la vida. I llavors és una oportunitat històrica que podem aprofitar. Jo crec que és molt adient que avui compartim reflexions i que veiem una mica quines són les oportunitats que tenim com a territori per impulsar aquesta indústria. Fantàstic. Alberto. Bon dia, moltes gràcies, primer de tot, per convidar-me. Jo no haig de dir que soc un convençut de la indústria, perquè des de l'any 91 treballo a la indústria, fins a data d'avui no he canviat de sector. Crec que la part crítica que hem de subratllar és que aquest moment de canvi l'estem visquent repetidament. Sembla una mica una història que es repeteix una i una altra vegada i no acabem d'enlairar-se. Jo crec que és un punt, estem vivint un moment històric clau. Aquesta revolució industrial de la digitalització ens ha de marcar els propers 30-40 anys de desenvolupament i hem de tenir una doble feina. El nostre dia a dia, d'empantar la indústria des del curt termini i després ser capaços de plasmar polítiques i fets de desenvolupament que ens permetin estar en una posició de supervivència, com a mínim, dintre d'un temps. Xavier, que el Guillermo també et citava amb alguna d'aquestes reflexions que compartiu. Sí, la veritat és que, bon dia a tothom, gràcies per la vostra assistència. Difícil d'afegir coses interessants després de les paraules del Guillermo. La versió del martillo pilón, en el cas d'Eurecat, és allò que sempre diem nosaltres d'inassequibles al desaliento, és a dir, és insistir amb els mateixos arguments. Jo, la part, si voleu, no mig buida del got, però sí els deures que ens queden pendents, el decàleg que apuntava el Guillermo, és que hem de ser àgils amb la implementació de tot això, dotar aquestes polítiques dels recursos necessaris i convenients, mantenir-los en el temps. Les altres regions mundials estan anant molt de pressa i, com deia el Guillermo, posant molts recursos públics i també privats, i per tant no ens podem permetre el luxe a Europa
de perdre aquest tren. Hem estat sempre liderant els trens industrials a Europa, ara ja no és així i hem de recuperar terreny. Arturo, acabem amb tu. A veure, vinc d'una empresa que en el fons el que pretén és fer aquesta aposta, no? I des de l'escenari del canvi climàtic, que no s'ha parlat però que crec que és important també, estem combinant el que seria la part d'investigació amb la capacitat d'industrialitzar un nou procés com per industrialitzar i a la vegada fer que aquest coneixement que existeix a institucions que estan molt reconegudes a nivell acadèmic però que costa fer-les realitat, portar-les al món industrial. I crec que aquesta aposta és important que n'hi hagi d'altres empreses que hi entrin també. Molt interessant. De fet, apuntaves un tema que em sembla cabdal. El d'avui l'hem plantejat com un congrés una mica com fan els tiktokers, que et diuen tengo 5 libros per recomendarte i l'último es el mejor. No serà així, però el que vull dir és que les 3 sessions estan extremadament cosides i connectades, perquè en aquesta primera parlem d'industrialització, la segona de canvi climàtic, com ja apuntava el Daniel, i la tercera parlem dels reptes de la innovació connectats amb la intel·ligència artificial a la indústria, a l'empresa, però també a la societat, perquè tindrà efectes en la societat. Per tant, jo us diria que si teníeu alguna cosa aquest matí, cancel·leu, perquè aquí tenim de tot. Vull dir que tindrem cafetons, tindrem després picarem, vull dir que no cal que feu res més avui. Ja veureu, si això ho aprenem bé, ja està, haurem invertit. No, deia que comentaves una cosa, Arturo, em sembla interessant, perquè parles d'aquesta reindustrialització o de la industrialització que vosaltres esteu apostant, ara en parlarem. Jo, Guillermo, i aquí aniré saltant català-castellà, sé que ens comprens perfectament, per tal com ho explicaves, hem de pensar en relocalització o reindustrialització, localització, això que deia al principi d'aquest punt una mica provocador i que tu també apuntaves que en un moment donat nos fuimos y creímos que, pero ahora ¿qué hay que hacer? ¿Recuperarlo? ¿Apostar por esto de aquí como hacen estos señores? ¿Cómo fem? Sí, bueno, yo creo que utilizar el término reindustrialización es precisamente por evocar esto, ¿no? Que durante un momento fuimos claramente líderes mundiales en la industria, ¿no? En muchos sentidos retenemos algunos de los grandes, la cultura industrial, centros de formación profesional que en muchos casos son muy buenos, tenemos la capacidad, tenemos grandes inversiones que son importantes en infraestructuras, tenemos grandes puertos, o sea, muchos de los elementos que son importantes para la industria los tenemos y por eso, y lo que pasa es que viene una industria distinta, viene una industria avanzada, viene una industria que tiene que abordar en paralelo la transformación sostenible, muy importante, la transformación digital, la revolución de la inteligencia artificial. Entonces, claro, también es una nueva industria y en ese sentido pues hay que no enfocarlo con la mirada en el pasado. La mirada en el pasado tiene que servirnos para tener confianza en que lo podemos hacer, porque ya lo hemos hecho. La mirada en el futuro es para atraer. Tenemos que no solamente mantener lo que tenemos y potenciarlo, que es muy importante. O sea, nada de industria que tengamos lo tenemos que dejar perder. Pero hay que traer también nuevas inversiones. Està bé. Jo, com ja us dic que era en format petit, us diré una cosa com si no ens escoltessin, que normalment us ho dic abans, però com era la primera sessió no ens ha donat temps. A mi m'agradaria que en aquesta sessió, a banda que per aquí trobareu, aquí el teniu, si ens voleu enviar preguntes i participar, que això fos una sessió una mica compartida, és a dir, no voldria que fos un monòleg de 5 persones que va passant, sinó que realment us interrompeu, que parlem, que sumeu, que ho podem fer viu, perquè serà molt més enriquidor, jo crec. I pensant en això que deia el Guillermo, Carme, i llegint-te d'una forma tremendament interessant, perquè em sembla que el que escrius és molt interessant, em pregunto, Catalunya i Espanya realment s'ha desindustrialitzat en els darrers anys? Perquè t'he llegit algunes coses on deies... És important aquesta pregunta perquè jo crec que hem de fer també pedagogia, perquè tenim el conscient de que ens hem desindustrialitzat a marxes forçades i això en realitat no ha passat. Va passar en la dècada dels 90 i principis del 2000, però des de la crisi econòmico-financera la indústria ha crescut i ha crescut tant com ha crescut el PIB, que és el conjunt de l'economia, la qual cosa vol dir que el pes de la indústria en el conjunt de l'economia del PIB s'ha mantingut més o menys constant. I això ha estat així al conjunt d'Espanya i també a Catalunya, que concentra, com sabeu, el 25% de la indústria espanyola. Jo crec que això és bo també dir-ho, perquè tenim una mica la mentalitat de que ens hem desindustrialitzat. El que ha passat
és que la indústria s'ha transformat. La indústria ara no genera tants llocs de treball com ha generat en el passat, perquè aquesta nova indústria, que jo m'agrada dir-li la nova indústria tecnològica, perquè el futur de la indústria vindrà de la mà de la robotització, de la digitalització, dels serveis empresarials, del valor afegit, de la logística, del transport. Tot aquest creixement de la indústria possiblement no el comptabilitzarem en el VAP industrial, sinó que el comptabilitzarem en el VAP dels serveis tecnològics o dels serveis empresarials. Això no és dolent. Vol dir que estem augmentant la productivitat de la nostra indústria. És a dir, no crearem molts llocs de treball en la indústria, es crearan en aquests serveis proveïdors de tecnologia i de digitalització i de serveis avançats a la indústria. Però jo crec que és important veure el resultat d'això. El resultat d'això és que la indústria ara és més competitiva i la prova del cotó que diem és la balança de pagaments, que ho ha avançat abans el Guillermo. La balança de pagaments és el que ens descobreix com estem en comparació al món, la nostra competitivitat exterior. I és el principal èxit de l'economia espanyola des de l'any 2012 perquè tenim un superàvit exterior que no havia passat en el passat, perquè sempre que creixíem a base d'importacions i, per tant, el que es demostrava és que no eren competitius. I ara està passant a la inversa. Estem en un període de creixement econòmic, però estem exportant més del que importem. Això és el resultat de que tenim una indústria competitiva, perquè si no, no podríem ser-ho. I a això s'afegeix un altre èxit, que jo crec que també és important destacar-ho, que els darrers anys s'ha produït un augment molt important de l'exportació de serveis no turístics, que diem, serveis no turístics. Això que ja representa gairebé el 23% del conjunt de les exportacions espanyoles. Què hi ha aquí? Sobretot serveis tecnològics, serveis professionals, transport, enginyeria, serveis d'enginyeria, serveis del valor afegit. És a dir, la globalització de la indústria, que ja l'hem superat, ara estem anant cap a la globalització dels serveis avançats, que estem nosaltres exportant cada vegada més i, per tant, tenim un saldo exterior positiu en aquest tipus de serveis. I és interessant quan compares amb altres països europeus, com per exemple Alemanya, que té una balança negativa en exportació de serveis tecnològics. Per què? Perquè tenen més restriccions d'oferta i, per tant, aquí tenim una oportunitat, jo crec, perquè tot aquest sector de la tecnologia pugui transformar la indústria tradicional que tenim al nostre país. I, per tant, jo crec que aquest és el gran repte que ara tenim per endavant. Per seguir posant una mica inicialment aclarir alguns dels conceptes que plantejàvem a la sessió, i deixem saltar el Xavier i després, Alberto, et vull preguntar un tema que em sembla important. La relocalització, aquesta de la que parlem, això que dèiem de tots aquests va marxar i com va baixar la corba, que ens explicava el Guillermo, al contrari de la deslocalització, de quan va marxar, és possible, i no només és possible, la relocalització total, em refereixo, tornem cap aquí. Segon, és factible o és positiu? No, com dèiem, jo crec que l'objectiu és reindustrialitzar. I aquí poden haver diverses vies. Una d'elles pot ser la relocalització, en sentit, hi ha relocalitzacions degudes a que s'estan reconfigurant determinades cadenes de subministrament a nivell global, i això significa relocalitzacions. Moltes vegades això està vinculat a allò que hi ha empreses que s'estan adonant que l'eficiència és important, però que també la seguretat en el subministrament també ho és. Però aquesta no deixa de ser una de les vies. Després, l'increment de l'activitat industrial, per exemple, d'empreses ja establertes, com pot ser el cas de Simón, o la generació de noves empreses de profunda base tecnològica, però industrials, com pot ser el cas de Jolt, són altres vies tan o més importants per a aquesta reindustrialització. Jo no sé si estic del tot d'acord amb el que deia la Carme. Segur que les dades són absolutament certes, però sí que és veritat que en el país, aquí a Catalunya, durant dècades vam viure una desindustrialització en determinades fases de les cadenes de valor de determinats sectors, i aquí tenim molts protagonistes d'algun d'aquests sectors industrials. Va haver això, el tancament, deslocalització de molta indústria que possiblement s'està recuperant, però que no hem recuperat els nivells que havíem tingut abans d'aquestes crisis. Per tant, la resposta és
relocalitzacions benvingudes, increment d'activitat industrial per part de les companyies establertes també molt benvinguda, atracció d'inversions per suposat, i també en el nostre àmbit la generació de nou teixit industrial basat profundament en tecnologia innovadora i, si pot ser, propietària, perquè després, al final, la propietat sobre la tecnologia és un factor clau, doncs també molt benvinguda. Com diuen por alusiones, Alberto, si et sembla, Alberto, en el cas de Simón hem començat a descobrir certs canvis, hem començat a veure certs canvis. Intueixo que la relocalització total no és possible, però esteu fent un camí. Explica'ns una mica. Nosaltres vam optar, bastant abans del Covid, a reforçar molt la petjada industrial de la nostra companyia dins del nostre país. De fet, el major número de plantes industrials del grup Simón està a Espanya, tot i que tenim plantes a tots els continents. I una vegada vam prendre aquesta decisió, i com va ser evident durant el període del lockout del Covid, doncs el temps ens va donar la raó. Totes les cadenes de subministrament van patir una trencadissa sobtada, brutal, que van deixar sense matèria prima a la indústria a tota Europa, i a altres continents. Per nosaltres va ser un repte, però donat d'aquesta estratègia industrial de reindustrialitzar el nostre país, doncs ens vam poder sortir millor que d'altres. De fet, les plantes industrials de Simón durant aquest període de temps no van aturar l'activitat. O sigui, vam tenir molts problemes de subministrament, vam tenir, com podeu imaginar, problemes socials des del punt de vista que això va afectar més enllà de les cadenes de subministrament, va haver una afectació humana molt important, però tot i amb això nosaltres vam poder mantenir una certa activitat industrial i no tenir un tancament total. Jo el que, des del punt de vista més pragmàtic i sobretot més aterrat, podria dir que la reindustrialització és un deure que tenim, més que una oportunitat, és absolutament necessari. Hi ha un factor molt important generacional. La generació actual no veu la indústria atractiva i jo crec que som certament corresponsables d'aquesta situació. L'àrea de serveis, la digitalització, ha creat un marc atractiu per al jovent que s'allunya molt i molt de la realitat industrial. Les fàbriques tenen uns contexts que estem començant a treballar amb horaris més flexibles, amb sortir del corser propi de la industrialització, però no hem de defugir que la indústria treballa a torns, treballa amb una sèrie de condicionants que no és atractiu. El teletreball és una cosa inviable, molt difícil, una vida industrial, i tot això fa que les noves generacions optin per no incloure la indústria com un futur professional. I això també és un problema molt important. En aquest sentit, i també abans parlàvem per al·lusions, però l'Arturo han fet una aposta, ja no va de relocalitzar, perquè mai es van deslocalitzar, per tant, de localitzar. Explica'ns una mica el que feu, també perquè tothom us entengui, i per què heu apostat per localitzar, per fer-ho des d'aquí. A veure, perquè era aquí on teníem el talent. O sigui, la nostra empresa sorgeix d'una investigació d'una nova tecnologia a l'Institut Català d'Investigació Química, que està a Tarragona. Per tant, d'aquesta idea original vam passar a través d'una incubadora d'empreses que és The Collider, i allà el que es va aconseguir és combinar molt bé aquesta capacitat de generar coneixement amb perfils com el meu d'experiència a nivell industrial i de gestió d'empresa. Per tant, crec que aquesta combinació, o anem a dir, aquestes eines que ja existeixen estarien bé potenciar-les per aconseguir el que comentava jo abans, o sigui, que aquest coneixement tingui una aplicació pràctica i que permeti anar a això, a la industrialització que estem parlant. En el nostre cas ja no és tant relocalització, com heu dit, evidentment és néixer i consolidar el projecte, i el que pensem és també fabricant un component que fabriquem elèctrodes per a la generació d'hidrogen verd, aplicant aquests components a una màquina que és més complexa, que és l'electrolitzador,
probablement internacionalitzar. O sigui, ja no seria tant un servei, però sí que un component industrial que portaríem allà on calgui muntar aquestes línies de fabricació d'elèctrodes. Per tant, sí que també veig que aquesta aposta que hem fet nosaltres hauria de ser com un revulsiu com perquè d'altres ens acompanyin i puguem, aquí a Catalunya, fomentar la generació d'un pol industrial que estigui relacionat sobretot amb el tema de l'hidrogen verd. Elèctrodes es fan servir en allà on calgui tenir un procés electroquímic. Per tant, la nostra tecnologia també se podria aplicar a d'altres usos. Però si parlem concretament de l'hidrogen verd, i esteu sentint notícies en quant a tema de connexions per gasoducte amb Europa i l'aposta que hi ha a Espanya de generar aquesta producció d'hidrogen verd. Si aprofitem tot això, crec que hi ha una bona perspectiva com per, no únicament nosaltres, sinó que acaba generant tot un teixit industrial que avui dia no existeix. Després et preguntaré com us heu sentit tractats a casa i si us ho han posat fàcil o no és tan fàcil, perquè aquest és un altre tema. Guillermo, déjame que te pregunte por otro mito, vamos a decir, no sé si mito, me lo diràs tu, però en aquesta relocalització de la que parlem, a menudo se cita la pandemia o las crisis de semiconductores, la guerra de Ucrania y demás, como aquellos elementos que han propiciado que todos digamos, ves, no nos teníamos que haber ido, ¿no? Un poco lo del just in case, just in time, todas estas cosas que hablamos. ¿Ha sido por aquello? ¿Es un tema coyuntural o como la pandemia lo ha hecho con todo, ha sido un catalizador? I la segunda, que és àmplia, i després l'extendrem també amb el tema Europa i parlar una mica estratègic, però ¿cómo vamos a evitar que esto no sea un ejemplo o un modelo pendular? Ahora que lo necesitamos, ara sí hem de tornar a industrialitzar, a apretar, però luego tornem a tirar cap enfora. Com ho fem això? Bueno, yo creo que, por desgracia, vamos a vivir unas décadas. Siempre que se produce un relevo en el liderazgo global, acaba en guerra, en tensión geopolítica. Lo estamos viendo con China y Estados Unidos y vemos episodios en Ucrania, ahora en Oriente Medio, no sé si se considera evitar en Taiwán, pero inevitablemente vamos a ver guerra. Y la guerra, ahora, en el siglo XXI, se hace por una parte con tecnología y por otra parte con economía. Ya lo estamos viendo. En el caso de Rusia con Ucrania, o sea, al final... Entonces, claro, no podemos ser ingenuos y pensar que la industria va a quedar fuera. Habrá problemas con las cadenas de suministro, habrá problemas con las materias primas, habrá problemas con la propiedad de la tecnología que ha citado Xavier. O sea, no podemos ser ingenuos y lo que tenemos que hacer es armarnos para bien, armarnos en tener una industria que sea resiliente, porque que van a venir, o sea, no sé si será Oriente Medio, no sé cuál será el tema, no sé si serán los precios de la energía, pero lo que no podemos hacer es que un elemento clave que necesitemos para nuestra industria no tengamos cierta capacidad de control sobre ello y confiemos en que, nos lo darán los chinos. Bueno. Sí, però clar, això està bé, però tot ha d'estar aquí? És a dir, hi ha coses que té sentit que encara tinguem a la Xina o tinguem a altres països? O sea, ¿tiene sentido, Carme, que mantinguem algunes coses fora i altres no? Perquè, clar... Clar, o sigui, el que s'ha vist durant la pandèmia és que no eren capaços de produir mascaretes, que no és un producte molt sofisticat. Llavors, a partir d'aquí ens han faltat xips, ens han faltat productes bàsics per produir medicaments. Llavors, això ha replantejat a Europa la necessitat de fer primer un autodiagnòstic de què és el que són productes crítics que podrien en un moment donat no poder-se proveir, i això ja ho ha fet la Unió Europea, ha fet una anàlisi i ha detectat 137 productes, i ara està posant remei amb la política industrial, amb un pacte verd i amb uns objectius que s'ha fixat de que, per exemple, en l'àmbit de la indústria verda, que ha de ser la gran transformació d'aquesta dècada, que el 40% de tot el que es necessiti, plaques solars, molins, etc., bateries elèctriques, es produeixi dins d'Europa,
no? És a dir, tot no, però allò que és estratègic sí, perquè no podem estar en mans de la Xina de productes que seran bàsics per al creixement del futur, al igual que els semiconductors, etc. Per tant, jo crec que a Europa, d'alguna forma, la pandèmia l'ha servit per despertar-se d'aquest somni en el que estava pensant que només produint ells era suficient i llavors no, hem d'identificar quins són els productes estratègics en els quals nosaltres també hem de ser capaços de produir. I la innovació ha d'estar al costat de la producció. Havíem pensat que produeixin ells i nosaltres innovem. La innovació, si al costat no té una indústria en què es tradueix aquesta innovació en riquesa i en prosperitat, el que es veu és que no s'avança. Aquí se m'obren moltes preguntes per l'Alberto, però també amb el Xavier parlàvem l'altre dia i deixem que ho rematem, d'on tenim capacitat de ser competitius i de definir o de saber veure molt bé on realment podem tenir entrada. No, en primera instància, això que estàveu comentant, una reindustrialització amb èxit s'ha de basar en tenir indústries que siguin competitives i s'ha d'actuar, per tant, sobre els factors que al final acaben incidint en aquesta competitivitat, perquè si no, aquesta indústria, si no és competitiva a nivell global, acabarà desapareixent. En segona instància, i aquí, dintre d'aquesta competitivitat, hi ha un factor, no pot ser d'una altra manera, sent part d'Eurecat, hi ha un factor clau, que és la innovació tecnològica, la innovació de producte, la innovació de procés. Hi ha altres factors, per suposat. El Guillermo abans comentava algun d'ells, el cost de l'energia, per exemple, el talent. Moltes vegades, al final, el talent està en la base de la innovació tecnològica i, per tant, s'ha d'actuar sobre aquests factors que garanteixen la competitivitat d'aquesta indústria, perquè si no el recorregut de la indústria serà curt. Dit això, on estan les oportunitats? La veritat és que aquí a Catalunya tenim, ja ho sabeu, tenim una mica de tot. Tenim una economia industrial extraordinàriament diversificada, però sí que és veritat que també té les característiques aquelles que tenim empreses de dimensions modestes i que en alguns àmbits, per tenir indústria competitiva, necessites factors com economies d'escala, com això que dèiem abans, la propietat de la tecnologia, etc. I llavors això marca que en alguns àmbits tenim més oportunitats, més competències distintives per ser competitius a nivell industrial i en altres àmbits ho tindrem més difícil. Jo diria que aquesta és l'anàlisi que s'ha de fer per, a partir d'això, instrumentar les polítiques industrials més adequades. Alberto, un cas pràctic, vosaltres ho sou i, per tant, explica'ns què creieu que heu de mantenir fora, què creieu que heu de mantenir aquí, quan veu marxar, si hi ha aquell una mica, jo de dir, potser ens vam equivocar i ara hem de tirar aquí, i quines apostes esteu fent, perquè, evidentment, això és una aposta estratègica. Des de la nostra perspectiva, un dels factors més importants és la proximitat geogràfica al client. Això és bàsic, l'estar a prop de les necessitats del client i conèixer-lo marca les polítiques tant de producte com d'innovació com les pròpies polítiques de fabricació i ja fa molts i molts anys que les fabricacions a països tercers estan focalitzades al 100% al seu mercat. Amb la qual cosa podem dir que la fàbrica, per exemple, que té Simon a Xina, fabrica amb un 97% producte per Xina i per Àsia en general. Jo crec que és una aposta molt valenta perquè aquesta fàbrica té a prop de 17 anys i en aquella època no era habitual aquestes decisions. Per una altra banda, crec que és important, quan parlem de diversificar, que aquesta diversificació vingui des del punt de vista del mercat allà on vols treballar-hi, perquè les realitats socioeconòmiques són completament diferents. Un país en desenvolupament com és Àsia necessita un volum de producte que arrossega a la seva vegada un volum de fabricació i un volum de cadena de subministre que no té res a veure amb el nostre, que és un model molt més madur. Si ens anem a Llatinoamèrica, on també operem, el model és exactament igual, amb una magnitud molt més petita, molt més reduïda. Jo crec que aquí la part important és trobar un model de negoci que s'adapti a les necessitats del mercat i, sobretot, trobar un punt d'equilibri, que per mi és la qüestió.
un punt d'equilibri de, quan diem de què es pot fabricar aquí i què no es pot fabricar. Jo crec que aquí hem tocat temes molt adients. Nosaltres hem de ser competitius en aquells tipus de productes i serveis que realment donen valor afegit a la nostra societat. Si volem competir per preu, no entrarem mai en aquest joc. Clar, però aquí em sembla interessant, quan dius que voleu operar a prop del mercat, és només això o també té a veure amb les qualitats? I vaig més enllà, lligant tot el que tu deies, no? Decathlon, crec que era fa un parell de mesos, tornava i deia, ho farem aquí, farem una sèrie de coses, però seran més cares. I posarem entre 3 i 5 vegades el preu. Jo crec que això és un punt molt interessant. Els valors de la societat estan canviant. Fa 20 anys ningú estaria disposat a pagar un cèntim més per un producte que tingués un component, per exemple, de respecte al medi ambient. Nosaltres, en els últims productes que hem llançat, hem innovat amb un seguit de sistemes d'embalatge que no contenen plàstic. Això ens ha portat unes inversions i ens ha portat també a l'eliminació del plàstic d'un sol ús en el producte final. Jo crec que aquest missatge, que ara es pot dir d'aquesta manera tan transparent i fa 10 anys no s'hagués entès. D'aquesta mateixa manera, la Decathlon, si fabrica localment i aposta per una comunicació clara de dir que aquest cost serà més alt perquè la fabricació és local, aquest component dona un valor afegit a l'usuari, potser no a tots, però una gran quantitat d'usuaris que pot ser acceptable. Però i ara vaig amb l'Arturo, perquè justament vos ho feu des d'aquí, però Guillermo, te quería preguntar, es decir, esos argumentos de apuesta por el talento local, de la sostenibilidad, ¿nos los queremos de verdad? ¿O al final todo tiene que ver con la P&L de la empresa? Es decir, no, es que allá es más barato y va a haber una apuesta de verdad en eso, porque luego eso se tiene que trasladar al consumidor. Antes he hablado de ese punto de la historia, que hubo un gran cambio de paradigma sobre cuál era el modelo de desarrollo. Ahora estamos llegando a otro momento de gran cambio de paradigma. Y para insistir, y luego vamos a incidir en esa parte, pero ese puede ser nuestro punto diferencial con Asia, con Estados Unidos. Correcto. Es decir, ahí puede haber una vía. Correcto. O sea, Europa ha sido, en la historia de la humanidad, el lugar en el que hemos reinventado la sociedad. Hemos generado modelos que se han demostrado que son más resilientes, que generan más prosperidad y la reparten mejor. Y esto es lo que hemos hecho hasta ahora. Y tenemos la ocasión, y lo vamos a pasar mal, y cuando lo pasamos mal es cuando nos reinventamos. Y entonces esa reinvención se puede hacer aquí, en Cataluña. ¿Lo vamos a pasar mal? Lo vamos a pasar mal. Va a haber un momento complicado, porque efectivamente no estamos tan dispuestos a veces a pagar el sobreprecio que genera la sostenibilidad. O sea, intelectualmente creemos en ello, claro, pero luego no usamos el transporte público, usamos nuestro coche. Tal, o sea, que hacemos muchas cosas que decimos, bueno, sí, tal, pero bueno, ya, ¿no? Tengo un amigo que dice que cuando compramos marca blanca no estamos cargando la innovación. Todo mi equipo de innovación me dice desde una industria importante, te lo estás cargando. No, esto daría para otra mesa. Yo prefiero escuchar a los que hacen industria que oírme a mí. No, Arturo, yo te voy a preguntar, Arturo, tío, ¿se puede hacer desde Catalunya? Sí. Se puede? Sí, sí. Com ha estat la vostra experiència? Perquè... A veure, en el nostre cas estem parlant d'un procés que és, anem a dir, fàcilment escalable. El secret està a la tecnologia en si, o sigui, en el fet de, a vegades, que és el més complicat, aconseguir que una cosa funcioni i que sigui senzilla de poder escalar. És aquest l'avantatge, però també, continuant amb el que deia l'Albert abans, o sigui, al final t'hauràs d'adaptar allà on estigui aquesta necessitat. Per això insistia molt que si nosaltres fabriquem un component per una indústria que no està localitzada a Catalunya, difícilment podrem ampliar aquesta capacitat productiva aquí. És important, crec, en aquest marc de la transició energètica, que l'aposta de l'administració sigui molt important en quant al recolzament d'aquestes iniciatives que hi ha com per engegar o facilitar aquesta transició. Per tant, estem disposats 100% a seguir aquí ubicats, però
clar, si aquí no hi ha algú més que col·labori en que això sigui una realitat, difícilment podrem continuar. Tindrem el nostre centre de recerca i desenvolupament segur aquí, però aquesta etapa de més industrialització, perquè la primera línia que tindrem és una línia pilot, o sigui, sí que ens permetrà fer aquesta industrialització inicial i realment aconseguir vendre el nostre producte, però la idea és de quina forma això es consolida i realment a Catalunya queda aquesta capacitat de generar tota una nova indústria al voltant d'això. I us ho han posat fàcil? A veure, hem tingut recolzament i ens sentim acompanyats. És cert que n'hi ha tota una sèrie de tramitacions inicials en quant a llicències que s'allarguen en el temps, que a vegades pot ser inclús desesperant, però va tot en paral·lel també. O sigui, no muntem una línia de producció en 2 dies. O sigui, és una etapa de trobar aquest finançament i després poder posar-te a fer realitat això que tenim en ment. Per tant, sí, ens sentim ben tractats, però crec que seria millorable en el tema d'afavorir sobretot la interconnexió amb d'altres, anem a dir, actors que segur que existeixen, perquè Catalunya té això, o sigui, té un teixit industrial en què passant d'elèctrode a cel·la, a pila, a electrolitzador, seria factible. No estem parlant d'una ciència supercomplicada en quant a, no sé, fer viatges espacials. O sigui, és una cosa que està molt lligada al que ja existeix, però donar-li una nova aplicació. Una pregunta molt ràpida pel Xavier i vull preguntar-li una cosa a la Carme. Quan parlem de deslocalitzar, allò que fèiem, s'entén que ho fèiem per una qüestió de mà d'obra barata, d'intentar abaratir costos. Quan altres deslocalitzen amb nosaltres, hem d'entendre que comencem a ser la mà d'obra barata d'alguns altres o és que tenim sol i platja i s'està bé a Barcelona o a Catalunya? Jo crec que aquest factor cada vegada pesa menys, el de la mà d'obra barata. Sí que és veritat que, encara que la situació és millorable, jo crec que a Catalunya i amb altres, també regions d'Europa i d'Espanya, els ecosistemes tecnològico-industrials són encara potents i venen a buscar aquest ecosistema i aquest equilibri amb altres factors. I, per tant, el pes de la mà d'obra barata cada vegada és menys important. I a més pensant en allò que dèiem abans, que en definitiva la innovació tecnològica hi ha determinats productes que aquests senyors no els podrien fer de forma competitiva a nivell internacional si no haguessin incorporat molta innovació tecnològica, molta innovació de procés. Per tant, el factor de la mà d'obra barata, el de trobar el talent adequat ja és un altre capítol molt important, però és un factor cada vegada menys rellevant. I l'altra cosa, i també ens pots contestar tu, Xavier, però Carme, us volia preguntar és, tu deies, crec que amb la teva primera resposta, que el que calia fer era evolucionar el concepte d'indústria i, evidentment, entenem que va cap a la indústria tecnològica. Explica'ns una mica com es fa això, vull dir, com evolucionem també connectat amb el talent i amb el territori, amb el teixit. Llavors, volia fer un comentari del que ha dit abans el Guillermo, que li has preguntat, respecte a com el consumidor té força per canviar també dinàmiques. Jo crec que també ens hem de creure que tenim un mercat de 477 milions de persones a Europa de classe mitjana alta, que són consumidors de producte i que tenen molta força també per establir estàndards normatius de consum, estàndards mediambientals, que poden modificar els productes que consumim. És a dir, jo crec que això és un gran potencial que té Europa, que moltes vegades no el posa sobre la taula, i és la capacitat que tenim amb les nostres decisions de consum influir en el que consumim, com ho consumim i d'on ve la producció que consumim. I respecte a les oportunitats de Catalunya, Espanya, en l'àmbit de la industrialització, més que reindustrialització, perquè jo crec que el reshoring que es parla, que és reubicar indústries que van marxar, jo crec que això no serà
puntual, però no serà el que realment explicarà la industrialització de la propera dècada. El que sí que estem veient, i hi ha estudis interessants, recents, que analitzen una mica arrel de la pandèmia i de la crisi de la guerra d'Ucraïna, com s'estan reconfigurant aquestes cadenes de valor, un article de l'any 2023 recent, que analitza més de 4.000 empreses espanyoles i analitza què està passant, com ha afectat les seves cadenes de valor. Llavors, els resultats diuen 3 coses interessants. La primera és que estan augmentant els estocs que tenen les empreses per fer front a incerteses. Això també hem de saber que representa un cost per la indústria. Segon, que estan havent diversificació de proveïdors, de subministradors, és a dir, aquells que tenien únicament proveïdor a la Xina, doncs ara estan buscant alternatives, i aquestes alternatives en països que són més friendshoring, que compartim cultura, política, i també s'està buscant la proximitat. La proximitat perquè tots els costos del transport aniran en augment en els propers anys. Per tant, aquest concepte ja s'està produint, i tercer, s'estan establint noves indústries en aquells àmbits, sobretot de tecnologia, indústria tecnològica, on requereix estar pròxim als centres tecnològics, a les universitats, talent qualificat, etc. Però hi haurà també molta importància en els ajuts que es rebin del sector públic, i ara ja estem en una lluita entre ajuts per ubicar indústries, Estats Units, Xina, Europa, i la normativa. L'aplicació, jo crec que aquest és un dels reptes pendents que ja ha sortit a la taula. Estem en un moment disruptiu en què tot va molt ràpid i l'administració no va tan ràpida. Europa és lenta prenent decisions, és molt regulatòria, i per tant jo crec que si volem adaptar-nos a aquest nou context multipolar que hi ha, i més proteccionista també, que el món està canviant, hem de ser més àgils i hem de ser menys normes però de més qualitat, per ajudar les empreses a establir-se al nostre territori. Ara que dius els ajuts, clar, el Guillermo abans parlava de la Inflation Reduction Act, aquesta IRA que en diuen, aquest article que gairebé dota amb 370 milions de dòlars a les empreses que s'estableixin, i que ja hem vist el que va passar amb casos com el del grup Volkswagen i les bateries que ràpidament s'estableixen. Alemania acaba de proponer al Parlamento un paquete de ayudas fiscales tremendo. Ya sabéis que después del verano han pegado un recorte en lo social para volcarse en el apoyo a la industria. Alemania, ¿no? Río de dinero, como decías tú. Tiene que aprobarlo el Parlamento todavía, veremos a ver qué ocurre, pero desde luego por parte del Gobierno ha habido un movimiento clarísimo de menos fondos para esto, lo que decía antes de las políticas sociales, porque dicen, es que apoyar la industria es lo mejor que podemos hacer para la sociedad. Estem gairebé fora de temps perquè ja és hora de cafè i de croissantet, vull dir que ara d'aquí un moment em passo 3 o 4 minuts que em sembla molt interessant i gairebé no ens dona temps. Pensant una mica en aquesta indústria tecnològica que hem de repensar i que ja estem repensant, diguéssim, que ja estem fent, i en la innovació que estigui absolutament connectada d'una forma inherent en aquestes indústries, Alberto, vosaltres crec que, i em sembla que amb tu ho comentàvem, aposteu claríssimament perquè aquesta innovació no vagi lligada a un producte, que podria, sinó a un procés, a una manera de fer, a un ADN, a un core de tota la companyia. Pensem que les palanques industrials s'han de basar bàsicament en tres fets. Primer, que la innovació no sigui una cosa exclusivament de producte, sinó que sigui part de l'ADN de l'empresa. Amb això tenim un ecosistema en el que Eurecat forma part d'ell, que és un ecosistema de coneixement. Quan parlem de talent sempre l'indexem en persones, el coneixement és una gasolina, és un combustible bàsic per a les empreses. El segon punt molt important és els sistemes de gestió i de governança de les empreses que han de canviar, perquè les generacions que tenim al capdavant no són generacions de jerarquies, no són generacions de llocs de treball fixes ni d'estabilitats. I el tercer punt, i també molt important, és la gestió d'aquest coneixement, de les persones que ens entraran, persones joves, les persones que ens jubilarem d'aquí, esperem, a poc temps, i que deixem un forat molt important de coneixement i d'activitat. Si em permeteu un últim comentari, sé que estem fora de temps, però voldria aprofitar també per dir
és important el comentari que heu fet respecte als rius de cabal, els cabals de diners, etc., perquè no és menor el cost industrial, l'increment del cost industrial que hem tingut aquests 3 anys. Estem parlant d'inflacions reals per sobre del doble dígit. Vull dir que quan ens enfrontem a una nova inversió o ens enfrontem a una expansió industrial, hem de pensar que aquest cost s'ha multiplicat exponencialment en els últims 3 anys. I això és molt important. Parles molt de la qualitat i del talent. No ha parat d'estar present en aquesta sessió, Arturo. No sé si vosaltres ho teniu fàcil per trobar aquest talent o justament perquè teniu aquest talent és la manera de retenir-lo aquí i de fer créixer, perquè ja hem vist masses fuites de talent al llarg dels darrers anys. Crec que és una combinació de totes dues coses. O sigui, bàsicament l'equip, penseu que som una startup a dia d'avui, és cert que vam començar 4, ja som 12 i d'aquí un any probablement serem 25. Aquest nucli inicial crec que ha sigut una molt bona combinació entre talent científic i talent empresarial i industrial. I sobre això hem anat muntant tota l'estructura que necessitem, perquè evidentment no són màquines, sinó que al final són persones les que tenim entremig. La idea també, aprofitant-ho, o sigui, crec que tenir el nostre centre de recerca i desenvolupament aquí a Catalunya, a Barcelona, això també atrau talent de la resta del món. I és una aposta que hem fet nosaltres. Per això us deia, sí, considerem que el nostre centre d'R+D sempre estarà aquí i idealment voldríem aprofitar això com per generar més riquesa a la cadena de valor i anar pujant en el sentit d'industrialitzar també la resta d'etapes que suposen el treballar amb elèctrodes. Deixeu-me acabar amb 2 preguntes, Xavier i Guillermo, o compartides, Carme també, qui vulgueu, però quan abans parlàvem de competir, perquè al final a fora tenim el que tenim, Europa ja ens ha demostrat, i també en podrem parlar a la tercera taula, amb la intel·ligència artificial, que és un espai molt més garantista, que intenta regular, que és una mica com la llei de la jungla, a fora i a dins intentar-ho endreçar tot. Podem competir, i tu lo decías al principio, Guillermo, estamos a tiempo, però podem competir sense el perill de quedar-nos una mica en la irrellevància, perquè els altres van molt de pressa i perquè no s'ho miren tot tant com nosaltres? El perill existeix, el Guillermo abans ho esmentava i hem de ser conscients que aquest perill està a sobre de la taula i que les altres regions mundials estan corrent molt i a més moltes vegades és això, que juguen amb unes regles del joc que no són exactament les nostres. I aquest és un gran repte que tenim a nivell d'Europa, traduir aquest discurs, fins i tot aquestes macropolítiques amb realitats que acabin impactant de veritat en la competitivitat de les nostres empreses industrials. I aquest és un repte que ens hem de focalitzar perquè la veritat és que en determinats sectors la intensitat de regulació i les capes de regulació a través de les quals han de intentar tirar endavant la seva activitat són brutals. A mi, deixa'm, Pipo, per acabar, per això, la banda positiva, absolutament, és que nosaltres, des d'Eurecat, que tenim aquest mirador molt multisectorial i molt multitecnològic, la veritat és que, com a mínim aquí a Catalunya, a Espanya i també a Europa, visualitzem clarament grans oportunitats, no només de generació de tecnologia, sinó d'industrialització i de generació de valor en tota la cadena de valor, en alguns àmbits, en molts, però deixeu-me destacar l'agroindustrial claríssimament, el tema de l'alimentació de futur, per exemple, aquí estem en una posició privilegiada, però també en l'àmbit de salut, però no només amb la recerca, que també, la recerca mèdica, sinó amb tota la cadena de valor fins a dispositius mèdics molt avançats, en tot l'àmbit d'energies renovables, de descarbonització, de gestió de l'aigua, per exemple. Aquí hi ha grans oportunitats que ens les hem de mirar des de la perspectiva de tota la cadena de valor, no quedar-nos només amb la generació de ciència, que és absolutament indispensable, i de coneixement tecnològic, sinó també la industrialització
posterior. No? I deixa'm acabar així amb una pregunta. Arrencàvem aquesta sessió amb el Guillermo, m'agradaria acabar amb tu, Guillermo. Després tindrem temps, com deia, per fer el cafè i els podreu abordar. Jo crec que ningú fugirà perquè el cafè sempre ve de gust, per tant, els podreu tenir a la vostra disposició. Volia acabar amb un parell de preguntes que hem rebut de la gent que ens acompanya avui, que a més està tot ple, el qual és fantàstic. Dues preguntas, te las leo un poco rápido y disparas o haces un mix de todo ello. Que hay que ir al café. Sí. La primera nos llega de Carles, el Carles que ens acompanya, i diu com afronta aquesta reindustrialització o com afronta aquesta reindustrialització, i també ho apuntava una mica l'Albert, l'obsolescència, rendibilitat, degut als canvis tan ràpids en tecnologia, etc. I la segona, que també em sembla interessant i que apunta molt el que tu has dit al principi, diu, em sembla molt necessària la col·laboració público-privada, la col·laboració de tot l'ecosistema industrial per aconseguir una indústria competitiva, però això requereix una estratègia a llarg, no allò que fem cada 4 anys, sinó una estratègia de veritat. I una mica demana per aquesta qüestió. Si et sembla que acabem amb aquestes... Com es fa tot això? Me han gustado muchísimo las 3 prioridades que has planteado. Las 3, yo creo que ahí lo has clavado. Te voy a citar a futuro. Me ha gustado muchísimo. Y hay ese nuevo modelo de gobernanza de la empresa. Yo estoy convencido que así como ha habido ayudas a la innovación, ahora estamos se ha multiplicado muchísimo el presupuesto del IDAE para ayudas a la transición energética, tiene que haber una ayuda también a la transición de las personas y de las culturas organizativas. O sea, hay que multiplicar el apoyo. Ahora hay fondos de la tripartita y tal, pero hay que formar mucho a nuestra gente. No podemos perder el valor, o sea, no hay nadie obsolescente. O sea, todo el mundo se puede recuperar y es la mejor inversión que podemos hacer. Y a mí lo de la estrategia me gusta mucho, pero sobre todo me gustan los recursos. Lo que hay que hacer es multiplicar cada año, subir un 20% el presupuesto para las ayudas a la industria. Esa es la estrategia. Esa es la estrategia. Està perfecte. Perfecte. Doncs gràcies a tots. Carme Poeda, directora d'Anàlisi Econòmica a la Cambra de Comerç de Barcelona, Alberto Pérez, director d'Operacions de Simon, Artur Pilavella, director d'Operacions de Jolt Hydrogen Solutions, Green Hydrogen Solutions, i Xavier López, director general corporatiu d'Operacions d'Eurecat, i Guillermo de Ronsó, professor. Ha sido un placer. I ens quedem amb aquests titulars, a banda d'aquests 3 elements que apuntava l'Alberto, que em semblen molt interessants, i dir que hay que subir, que cal més diners i que cal d'allò. I jo m'he quedat amb algunes frases des que t'he començat escoltant, a banda d'algunes coses que he anat veient, però me'n reservo algunes. Momento crítico para la industria. Estem en un moment crític per la indústria i, per tant, és important. Vamos a tener un lío para sostener la seguridad social, la classe media. Ho dic perquè pels que ens vagi arribant ja sabem per on morirem, diguéssim. Hay que recuperar la indústria, estamos a tiempo, i és important, i ho hem dit, estem a temps, però cal enfilar-ho bé i tenir una estratègia a llarg que vagi pels diners també. Cauran rius de diners, segons diu el Guillermo, cosa que ens vindrà molt bé per això, tot i que triguin a arribar, però aposteu-hi que arribaran. El tema de la col·laboració público-privada crec que ens ha quedat a tots molt clar. El fet d'aquesta estabilitat, d'aquest llarg termini, de més comunicació, d'apostar també per la sostenibilitat, pel talent, de vegades no tenir por amb els preus, perquè evidentment les coses fetes d'una determinada manera tenen una repercussió, i el Xavier m'explica una història molt interessant que crec que també està al llibre del conseller del tema dels rellotges aquests suïssos, i tota aquesta història sabem molts coneixeu, i si no amb el cafè la podem parlar. La Carme també ens deia, i que no oblidem, no estamos tan mal, com deia aquell, la cosa no està tan malament, que a vegades ho pintem molt malament, i finalment que cal fer atractiva la indústria de les noves generacions, que també em sembla un tema molt important, i davant de qualsevol dubte jo diria cafè i martillo pilón. Gràcies a tots. Si us sembla...